Volia dir-vos que la família Rivera Palop, en sa casa, quan Cristian ens va ensenyar ahir el vídeo de com agarrava eixos ous de la nevera, stop, perquè fijeu-vos, ahí, té la mantequilla, per si li entra la gana a mitjanit, té una dotzena d'ous, però també té una dotzena de rotllos de paper en la nevera perquè ja no sap on ficar-los. O lo que més tiro de menys és els dissabtes anar a veure el Benifaió jugar per les Plaes, així amb els amics, Molt bona, i anar a molt bona. entrenar. Pues sí. Home, en casa sempre se pot entrenar un poquet, també. Però, jo, si t'he dit la veritat, Entrenar físic no mola tant. que va, vaig baixar un dia a l'almacén, va fer 4 coses i ja, prou. Patís en ell perquè l'altre dia estava jo sentint així sorolls en ma casa i me'n puig a la terrassa i era mon pare que anava a pintar la terrassa i me diu, lo millor de tot és que vaig i me diu no, és que anem a pintar i dic, espera't, anem? Tu i qui més, Molt bona vespre a tots i totes, menys aquesta gent que continua fent deport en casa. Per favor, ja està bé d'omplir les redes socials en fotos i vídeos de que aneu a fer deport. No mos enganyeu més. Seguiu la dieta quarantener. Seguiu-la al peu del canó. Això és el que vos farà perdre quilos i exercitar els músculs que no s'atrofien ahí, no es quede ahí enganxat. Per favor, deixeu ja d'enganyar-nos i de fer com si fareu exercici en casa, que no sou ara un Michael Phelps o un Usain Bolt. Per favor, i gràcies. Ara sí, donem la benvinguda un dia més, que serà un dia menys de quarantena, als presentadors i col·laboradors del programa Benifaió Quarantine. Ells són, per ordre, Sergio Terrés, Josep Oroval, Cristian Rivera i Jordi Chulví. Bona vesprada, chicos. Buenas, Iván, buenas tardes. Cristian no está, Atención, tenemos ahí. Vamos a ver si apareix, no apareix. Uy, uy. No te ganes. No li ha apretat el botó que tocava. Natació de, o sigui, agarrat este matí i tirar Gran Via amunt, Gran Via avall i dic, vaig a pegar ahí 4 braçades i m'has pillat ara que estava així reposant. Has aprofitat la poca aigua que ha caigut este matí per pegar 4 braçades. Dic que sí, perquè continua creant-se bolsa d'aigua i en això pots fer hasta classes tècniques de submarinisme. Es que la gent se pensa que nosaltres això ho sabem, però és que a nosaltres ens pilla igual de sopetó que es pilla a la gent, saps? Et vol Cristian en Xina i... És el mateix susto per nosaltres que per ells. Rivera se t'haurà quedat la panxa lluentada. No, la panxa ja la tinc que entrenar. Mare de Déu, Cristian, molt bé, la teua aparició estel·lar, t'has canviat hasta la camiseta que portaves fa 10 minuts antes de començar a gravar el programa. Bueno, ahir mos faltà una secció per traure i va ser la de Josep Oroval, que avui serà la primera en eixir en el programa, així que avant la secció de Josep Oroval. Josep, ara sí, avui te toca. El quin no, però al sext programa eres tu el primer altra volta. Ara, a veure, tinc por, perquè a veure el que me diu la gent en els comentaris, si vol que me fique últim, si directament no vol que me fique, o a veure... El llistó va en alça, No, sí, ja saps. Els puestos d'eixida en el Ja programa. sabem que en este poble, Facebook... Bueno, millor no dir res. Bé, avui duc un... Més que una secció, és un concurs. Un concurs perquè, com ja sabeu, en este poble i més que en este poble, en tota Espanya, la gent s'està votant la quarantena, però no està fent tot que diu jo me'n vaig de casa i me'n vaig per el carrer i si me veuen m'han vist. No. Gasten unes excuses, uns disfraços, unes excuses a la policia que aneu a flipar. I jo avui vos duc un concurs perquè vosaltres me digueu qui dels 4 casos que vaig a ficar-vos creu que és el més tonto de tots.
Jordi, si pots comenzar a ficar-me les fotos. Així veiem a uno en Vigo, que suposo que serà seguidor nostre segur, perquè si se le ocurrí dir això, pues bueno. Diu ahí baix, llevo ya casi 20 días encerrado y no aguantaba más si me era mi novia. Un joven vigués se sincerava así. O sea, això l'ho ha dit a la policia, Li ha parat i li ha dit, senyora gente, 20 días sin ver a mi novia, què vols? Com vas a muntar-me per anar a veure la meva nòvia? Un seguidor nostre de Vigo, d'ahí al nord d'Espanya, i agarra el cotxe, el fenómeno artista, perquè no té altre nom, agarra el cotxe, el para la Policia Nacional o la Guàrdia Civil en un control rutinari i el xic diu que, clar, que l'entenga, no?, que porta 20 dies sense veure la nòvia. Això, si haguera sigut una sèrie americana, què haguera passat? La policia l'haguera dit, vete por el amor de tu vida, corre, ve con ella, no haguera passat res. I l'hagueren seguit i les sirenes, a tota virolla, i derrapant i tot. Però no, això és Espanya. Estem a Espanya, el policia l'haurà dit, tu eres tonto o eres tonto? Policia... I ara t'ha guanyat 600 euros. El policia haurà agarrat ahir la tableta electrònica, la petixina, haurà fet, a veure, nombre i DNI, por favor, tip-tap, I a la novia, que també voy a multar-la, I això t'aplega per carteta a casa i rapidet. Senyores, estem en quarantena tots, no així. Bé, Jordi, fica'n la següent foto. Així veiem a uno que fica dalt. Toledo, barrio del polígono. Ella fica... Hoy... Hòstia, espera, Jordi. Diu, ahí paseando un perro un poco raro. Cómprate una càmera un poco més bona, perquè diu, ahí paseando un perro un poco raro. Saps el que passa? Me cau, el lletreret de qui està connectat me cau damunt de la foto, tio, no veig res. No passa res. Ivan, llig-me tu el que fica. Jo t'ho llisc. Un seguidor nostre, un fiel fan nostre de Toledo, ens diu que pel barrio del polígono hay paseando un perro un poco raro. Això ja ho llisc, un poco raro. Bé, si podem fer zoom a la foto. Mireu. Raro és, Raro és, perquè s'ha ficat com un mono de color... Jo diria que és groc, no és ni color carn, I una peluca afro. Pareix Jo crec que aquest mono era blanc, però ja té tants anys i tantes llavaes que ja no trau el blanc. És albino. Exacte. I ser groc. Si en vol de disfressar-se de gos, s'ha volgut disfressar de lleó. I ser groc que se queden les cortines de casa, en les cases d'esfumadors. I ser groc, nicotina, Groc nicotina, pràcticament. No n'hi ha altre nom, groc nicotina. Mare de Déu, el que fa la gent i el poc trellat que tenen per eixir de casa. Senyores, que portem una cosa així, que tenim tots ganes d'eixir, tenim tots ganes d'eixir a la plaça, perquè Benifaió, igual que tots els pobles que ens escolten, saben que tenen seguidors en Almussafes, en Alginet, en Sollana, tenim seguidors en Sueca, tenim seguidors en Carlet, tenim seguidors fora d'Espanya, tenim seguidors Vigo, ja ho hem vist, que en Vigo també tenim. En Vigo, en Toledo, en Madrid m'ho segueixen molts, perquè en Madrid, des que jo vaig dir que saludava a tots, menys aquests madrileños que venien així a vora playeta a passar la quarantena, estan seguint molts més madrileños. Senyores, tots tenim ganes d'eixir de casa, i anar a la plaça, perquè els pobles som de plaça, som d'eixir a la plaça i lluir. Jo el dia que a la plaça iré aixina, en la jaqueta i el tratge em ficaré la corbata. Perquè mos agrada, que la gent mos mire, que anem a la peluqueria i d'ahir anem a la plaça a fer-nos el gin tònic, el vermut, les papetes, pa lluir, perquè som gent de poble i mos agrada això, mos agrada. Jordi, fiquem la següent foto. Ui, esta manda huevos, Manda huevos. És una denúncia, no, Josep? És una denúncia de Madrid, de la policia local. Bàsicament, com podeu veure, Ibai fica se encuentra cazando Pokémons. Però és que això dius, vale, això ja és molt preocupant, no? Que digues, hòstia, estem en quarantena, la gent en casa i tu te'n vas a cazar Pokémons.
Clar, tot el món pensa, pues este xiquet o esta persona adolescent, no sé, claro, ¿no? Un niño rata d'estos, un millennial. Jovenet. Però és que si se n'aneu un poc més pa que baix, a la dreta, fica 77. Això no són els euros que l'han ficat, eh? Yo pensaba que eras Pokémon. Això és la edat. Ya. Això es la edad del señor. Señor, 77 años tienes. De Madrid. Ya, haces cazando damunt de la Pokémon? capital, ¿sabes? De la Això capital. me que es pensava que a partir de 50 ya todo vale. No, senyor, no. Que vostè en 77 anys és cuerpo de riesgo. Ja vos puc dir jo que este és seguidor segur. O sea, m'enxulo el que vull és. Perquè si a més això és seguidor nostre segur. 77 anys, passant Pokémons, la denúncia està més que clara. Josep, moltes gràcies per ensenyar-nos el que fa la gent d'Espanya per poder eixir. Quin cregueu, Ivan, quin cregueu que ha guanyat? El més tonto de tots. Pa mi, el que s'endú la palma és el de Pokémons. Pokémon. Pa mí el del Ghost, tío. ¿Tú sabes lo que es irse a ir a pasejar a quatre pates? Tú, próbate ahí en casa a ficarte a quatre pates. S'haurà ficat rodilleres, no? Quan torne del passeig estarà 3 dies que no es podrà ni menjar en mal d'esquena, l'home, que això t'agarra ahí al lumbago ara... I què fas, tio? I Michael Phelps, a tu quin és el que més tonto t'ha paregut? A mi, jo crec que el del Ghost també, perquè el primer és desesperació, això no és tonteria, això és desesperació. Que te vaig a dir una cosa, molt de Vigo, i serà Vigo, no? Però jo per així no m'estranyaria que algú estigui fent un pont. Que estiguera fent petting, no? Que estiguera fent petting. Perquè així la gent també, ara primavera, la sang i el que no és la sang altera, i la gent està... va. Però sí, jo diria el segon, i damunt el tercer és que diu... Què diu, Cristian, què diu? No diu res, Cristian s'ha No diu res, senyores. Anem a intentar reconnectar a Cristian com no pogam i mentre anem a seguir. Cristian. Pensava que no m'havia enganxat a mi, però no. Hasta així la meva secció, perquè si no el temps se mos tira damunt. Sí. Anem a deixar que la gent vote. Crearem una votació popular per Instagram i per Facebook per a que voteu quin dels 3 personatges vos ha paregut. O si cregueu que n'hi ha una altra part més tonta encara, doncs mos deixeu ahí la foto de la notícia. Si creu que algú a part d'aixòs 3 se pot endur la palma, el premi, el gran premi gordo del programa del tonto del dia, podeu deixar-nos la fotet o l'enllaç on puguem trobar nosaltres la informació del tonto. Molt bé, Josep. Ara sí, així acaba la teva secció. Segona secció del dia i mitad programa. Ella ve de la mà de Sergio Terrés. Sergio, ahir deixar el llistó ben alt, com sempre, fent una entrevista a un millennial del poble de Benifalló, el fill de Juan Pablo. Avui, què portes per la teva secció? Efectivament. Avui anem a seguir indagant en el mètode quarantener. Però antes que res vull dir que jo crec en el karma. Jo crec en el karma perquè a Josep ja no se li veuen els subtítols que vol llegir, a Rivera se li para, ara se'n va, però per què? Perquè a todo cerdo le llega su San Martín. Aneu molt de guais però se vos paren les seccions. Per què? Perquè no valeu. Però bueno, bé, jo vaig a seguir a lo meu, que no vull encarnissar-me en ells perquè no me val la pena, tato, no me val la pena. I avui anem a seguir indagant un poc més en el mètode quarantener. ¿Vale? I per això, el primer que tenim que fer és indispensable. L'altre dia parlàvem, donàvem ja els primers passos, però ja n'hi ha que elegir l'outfit. Perquè l'altre dia parlàrem de com alimentar-nos, com fer la rutina del quarantener, però no parlarem de quin és l'outfit oficial del quarantener. Efectivament, i per això vos ha portat este xicotet vídeo perquè això quede clar totes les dudes que pugueu tindre. Jordi, quan vulguis. Mira, en primer puesto tenim el quarantener estàndard, el que va en pijama tot el dia i en l'ordenador per veure Netflix.
Però això sí, la camisa té que ser una altra camisa, no la del pijama, sinó esta que te regalen de propaganda de quintes, una despedida o lo que siga, i si pot ser que estiga tacada, una taca dices que no se'n va. Les camises olvidades, les camises que hasta acá de lejía i no la vols gastar per draps perquè la tens molt de carinyo. En segon lloc, tenim el quarantener que va a tirar la basura, que va a anar mudat. Per què? Perquè tu vas a les 8 menys 5 i quan tornes aprofites que la gent t'aplaudeix. Però això sí, tens que anar en sabates de pijama. Per què? Perquè la policia te reconega que eres un quarantener. Que sàpiga que estàs en casa, que no vas a anar-te. La comoditat és el que previa sí. La comoditat. Podríem dir que les sabates són la contrasenya, no? Ara tenim el que va a teletrabajo. Així n'hi ha poc que dir, tio. Vull dir, mudat, però informal. Així prèvia la comoditat. Ja que estàs treballant, que li jodan. I per últim tenim el quarantener total, sense camisa, calcetín al tech, per no tacar el piso, i esos pantalons de quechuga, curteig, que has gastat un any en la setmana de joventut i no has tornat a gastar. Si pot ser que no dugues canoncios millor. Per què? Perquè tens que anar soltet. Que corre l'aire, que corre l'aire. I sense camisa però una rebequeta per damunt. La rebequeta per què? Perquè si refresca en un moment donat te passes la rebequeta, però que si és bon dia pues te la lleves i ahí pues a pecho sacao o a lo que siga. Pega un traguet d'aigua que... Vale, la secció de Sergio vull anar, anar a compensar, anar a dir... Tenia ganes. O sea, hem vist varios models, hem vist el quarantener total, que va en el pantalón pijama antes de dormir i va en la camisa propaganda, esa camisa que hasta acá de lejía, i no li pots llevar la taca, no la pots tirar perquè li tens molt de carinyo a la camisa, per tant, te la poses per així en el portàtil i els auricularets. Hem vist el quarantener que va tirar la basura mudat, però porta les sabates de dormir perquè si el para la policia se fija les sabates i diu, no, este home és quarantener. El que passa és que vol eixir arreglat a tirar la basura. Hem vist el quarantener que fa teletrabajo, treballes de casa, per tant, porta de cintura pa cada dalt, el traje va ben mudat, va aparèixer que és un tio elegant, però per baix va en canoncillos, com deu de ser, perquè no li se veu més. Igual que anem nosaltres. Vull dir, aixina, fresquets. I per últim hem vist el que ja té una experiència ja més que demostrable i és el quarantener bo de veres, que va en el pantaló de quechua del Decathlon, no de pechuga, que has dit tu, Sergio, i porta la rebequeta, ixa xaqueteta, que no sabem exactament per a què serveix, perquè no calfa, però tampoc te deixa que entre l'aire. Vull dir, és una mescla i un poc rara, no sabem exactament... Entretiempo. Exacte, un entretiempo. Jo crec que això és com quan fas una barbacoa i l'obris l'aire de baix, perquè regolfe, aireges, saps el que vull dir-te? Clar. Té que agarrar oxígeno. Però és que la cosa no acaba així, perquè jo, com a bon professor Miyagi, com el Messias quarantener que soc, pequeños saltamontes, vos he portat un segon vídeo tutorial que és què fa el quarantener per la vesprà. Per la vesprà, què és el que fa un bon quarantener i com fer-ho. I per això, evidentment, vos he portat un altre videotutorial, perquè què millor manera que els videotutorials per explicar les coses. No hi ha millor manera d'explicar una cosa que en un vídeo. Abans, Sergio. Jordi, quan vulguis. Primer que res, agarrem la gorreta. En segon lloc, agarrem algo pa picar, lo que siga. Bo, mos apanya. I en tercer lloc, tirem un llibre, el que mos agrada, ¿vale? Este mateixa. I per últim, anem a agarrar algo para que no se nos pare el mos. Perfecte, 2 cervezas. Bueno, i per últim, ja ho tenim tot, ja tenim tot el que ens fa falta i busquem un puesto on a col·locar-nos. Jo vaig anar a la terrasseta de darrere ma casa, vale? Seguiu-me, perquè jo m'he preparat així tota la paraeta. En primer lloc tenia aquí per deixar les cervesetes i per deixar el berenaret. I ara que ja m'ha agarrat el llibre indispensable, ¿per què? Perquè en este cas la pata la tinc un poc coixa. Entonces, fique i ja no està coixa. I ara ja, pues, a disfrutar del bon quarantener de la Prada. No n'hi ha més. O sigui, el vídeo ho diu per si soles. No n'hi ha cap explicar. Les imatges parlen. Que experiència, O sigui,
el xic de... Això ja és un màster en quarantena, perquè clar, des del primer dia ha estat perfeccionant la seva tècnica de quarantena. Recordeu, algo pa picar, un llibre, i algo pa si te separa el most. El llibre, senyores, no us assusteu, que no és pa llegir. Simplement pensat a la coixetxa, poder ficar-lo baix de la pata, perquè faig ahí pressió i la taula no balla per estar pegant. Efectivament. Si no teniu terrassa, recordeu que podeu encendre's un flexor o la llum de casa i ficar-lo en la llum, que fa el mateix efecte. Si es penseu, us fiqueu un vídeo d'olars de mar que dura 7 o 8 hores i esteu ahí quan instaguereu a vora playa. Això no hi ha problema. Hasta així la secció de Sergio Terrés. A veure, Cristian, espera. Mos dona temps, crec, a la teua secció. Esperem que siga curteta i si no la tallarem a meitat. Així que secció de Cristian Rivera. Sí, ha eixit la teua capçalera, així que l'has vist, no? Sí, ara la capçalera molt de... Sí, però la meva secció sí, la última. I no m'has deixat parlar perquè m'anava a clavar en Sergio Terrés i així ningú m'ha deixat, no m'ha deixat per res. Però bueno, ara ho vaig a dir, perquè és de ser molt listo portar una gorra i posar-se baix d'una sombrilla. Què dius? Per què vols doble sombra? Jo ho dixe. Perquè és un quarantena. Perquè no se te facin marques en la cara, que després se te fan peques i això no se te'n va en la vida. Lo que passa és que si tu eres un cateto no és culpa meua, tio. La teva secció s'acaba ja, ¿vale? No, però és que te ho està preguntant uno que d'un gorro de nadar dins de casa, saps? Gràcies, Josep. Cristian, abans de la teva secció, Cristian. El primer tuit, per favor. Ja que no me deixareu acabar ahir la secció... Mira, el de la Via. El de la Via diu: trobo a faltar l'oloreta de la glucosa. Ixa olor característica de Benifaió que aplega quasi hasta València, ixa oloreta típica de Benifaió. Sí, o sigui, per la que gent de tota València ve aposta a estudiar el fenomen este que venen i diuen esta olor és com un ambientador natural. Jo he vist camions de National Geographic per així, ¿De National? Nacionals Geográficos. Claro, hay que traduir-ho perquè així sabem que... Així, anem a veure, tenim que recalcar que mos segueix gent de tota Espanya i de fora d'Espanya també. I que no tot el món té el nostre nivell de cultura internacional, Clar, Of course. Yes. Bueno, ja està bé de parlar en anglès perquè al final la gent no mos ho entendrà. Ai, mos enganxarem així a parlar en anglès i no parlarem. I mos ficarem a parlar en anglès tots. Clar, ja farem un especial parlant en anglès. Així que mos seguís en Inglaterra. Sí. Seguim en els Twitch. Al següent, per favor. La mare comunionera. Esta dona està preocupada perquè diu: la comunió pot ser este any per videoconferència? Creu que al meu fill li vindrà bo el vestit de comunió en octubre? Clar, a veure, ja que això s'està allargant, la dona diu no me vaig a fer el gasto que m'ha fet este any de a sol o altre pintar-me la casa, el mateix que estava pintant el saló, i per això l'està pintant d'altra volta. I diu, jo està despesa, i clar, i després diu, creus que en octubre li vindrà bo? Pues el vestit està tal qual, ni augmenta ni disminueix. Això, el vostre fill, pues ja, si està vinga ahí, si seguís la dieta quarantena, no passarà res. Però si se'n va de línia, pot ser que no li capia. Si seguís la dieta quarantena al peu del canyó, al final el saltratge li va entrar perquè el xic o la xica, el xiquet o la xiqueta estarà igual que començar la quarantena. Ara, si el tragueu de la dieta quarantena, entonces ahí ve el problema i ahí és probablement quan no li vinga bo el tratge de comunió. I el problema és que les mares diuen, este xique que minxe, que no minxa, i li donen minxar en pala. I l'empapussen. Minxen més que una revolta a riu, tio. I sort tenen que no poden anar a ca les abueles i els abuelos, Perquè recordem que una abuela, quan se fica a fer el dinar, fa dinar per un regiment d'exèrcit. Efectivament. Podria donar dinar a tot el carrer, i tu dines en ca l'abuela, redines perquè te torna a omplir el plat i encara te fica... Berenes i sopes, Te fica 3 o 4 tàpers, perquè te l'endugues a casa en el que s'haurà del dinar. Imagineu-se la quantitat de perolà que reben ixes dones, que mos salven la vida, i des d'ací
un bes a totes les abueles i abuelos que segueixen el programa tots els dies. Gràcies a vosaltres. Cristian, seguix. Però, a veure, és que això està estudiat, perquè jo per exemple, jo vaig a casa abuela i tots sabem que en general les persones majors pues, ja estan un poquet tocats de l'orella, no? I tu les dius, fem-me algo pa règim, regiment. I en seguida diuen regiment, molt, quantitat. A Coromull. A Coromull. En això passem al següent tuit, ja està bé. Últim tuit, Cristian, últim tuit perquè el temps se mos tira damunt. Vale, pues este tuit va pa tu, ja que no me deixes parlar, te'l dedico a tu, no? Perquè diu, estos DJs que només posen música de reggaeton, dixa, no teniu ni idea. On estiga la Koinor, la Jardín o la Chivago, que es pare el món. Així tenim un nostàlgic. Mítiques discoteques de l'època així per la Ribera. Per la Ribera. Quan a la ruta Destroy. Per Ribera. Mítiques discoteques, la Koinor, la Jardín o la Chivago. O la Chivago ja està així. Recordant aquestes mítiques discoteques i esos bailes que us pegabais ahí, los padres, en les discoteques. I esos primers ligues que anàveu en la motet o en el 600 que n'anàveu 8 dalt del cotxe, bandidos. Hasta així, despedim a Cristian, Cristian que te silencie, Cristian que te tire del vídeo. Cristian que no acabes el programa avui, No acabes el programa. Cristian, di lo que te dije que dir, tu di-ho. Ho ha dit i ha passat el tema, ha escorrit el bulto, ell no s'ha volgut banyar. Jo ja ho deixo. Tu sí que t'has banyat, tu, este matí en la Gran Via Nevant. I ahí ho deixem. Ho deixem el programa d'avui, sex programa de Benifaior 40 anys. I com vas dir ahir, acaba el programa dient un refrán molt conegut en les poblacions que ens escolteu. Minxa molt, caga fort i no li tingues por a la mort. Fins demà, benifaiorquins i benifaiorquines.